tècnica ninja per ajudar els altres. Ginzu, però encara que t'amaguis et puc descobrir. Fes-te visible, vinga! Ni. M'has descobert! Practicava el truc ninja de convertir-se en un ombra. Ho has vist? Ja sé fer trucs ninja quasi igual que tu, germà. Què me'n dius, Està bé, però encara t'hi has d'entrenar més. Saps una cosa, Tori? M'agrada quan em felicites. Escolta'm, Ginzu, els trucs ninja s'han de fer servir només per ajudar els altres quan ho necessitin. Ho has entès? Sí, germà. I al cap d'una estona... Tori, faré servir els trucs ninja per ajudar els altres. Ara només he de trobar algú que tingui problemes. A veure... Allà hi ha en Kanichi, deu tenir algun problema. Kanichi! Hola, Ginzu! Què et passa? Mira, s'ha encallat el meu avió aquí dalt de l'arbre, el veus? L'amo d'aquesta casa té molt mal geni, no voldrà pas tornar-me'l encara que li demani. Que bé! Ginzu, com em pot alegrar tant que tingui un problema? Perquè ara tinc l'ocasió d'ajudar-te. Ajudar-me tu? No pateixis, jo et tornaré l'avió. Escolta, si l'home troba a casa seva rebràs de valent, és un dimoni, saps? Confia en mi. Truc de convertir-se en ombra. Ginzu, ja és teu. Tu, què hi fas aquí sense el meu permís? Ai, truc per saltar com un esquirol. Ginzu! Has esclapat el meu avió! Ho sento molt, jo només te'l volia tornar. Ho he fet per ajudar-te. Has fet just el contrari! Ostres, l'he feta ben bona. He de recuperar el meu honor de ninja. He de trobar algú que tingui problemes i ràpid. Ginzu! Hola. Què et passa, Shishimaru, tu tens algun problema? Problema jo, cap ni un. I per què no? He d'ajudar-te en alguna cosa, Shishimaru. Segur que no et passa res? Jo no en tinc de problema, Ginzu. Sí, tinc una idea. Has de caure al riu i està en perill d'ofegar-te. Què? Jo caure al riu? Així et podré salvar amb un truc ninja. Quina bestiesa! No m'agrada, no ho vull fer! No ho vull fer! No ho vull fer! Que t'ajudi. D'acord. Socors! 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 Jo et salvaré. Que m'ofego! Que m'ofego! L'hem d'ajudar! Necessita ajuda. Al riu! Ara veuràs! Truc ninja per caminar sobre l'aigua! Vinga, Shishimaru, amunt! Ja era hora! Socors, que m'ofego! Vinga, escup! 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 Vinga, escup! Escup! Seria millor que en Ginzu s'oblidés d'ajudar els altres. És massa per ell. Tens tota la raó. Sempre aconsegueix tot el contrari, fer empipar els altres. Escolta, Kanichi, no siguis tan dur amb el pobre Ginzu. Ell només vol ajudar i això té un mèrit molt gran. Per això l'hem d'ajudar nosaltres, perquè torni a confiar en ell mateix. Sí? Per cert, nois, on s'ha ficat ara en Ginzu? Ho sabeu? Ostres, sóc un inútil, no serveixo per ajudar a ningú. En Ginzu és allà. Truc ninja de la transformació. Amb aquesta carota crec que el podré ajudar. Oh, els meus pobres ossos cansats. Per un vell com jo, aquest carrer amb tanta pujada és un matament. Escolti, a on vol anar vostè? He d'anar al número 2 d'aquest carrer. Si algú em pogués ajudar i em pugés a Cadidem, no em cansaria tant. No es preocupi, senyor, jo li portaré. De veritat? Vinga, pugi. Moltes gràcies, ets molt amable. Estàs segur que podràs amb mi? Sí que puc, sí. Truc per pesar poc. Ho veu com puc? Nen, ets molt fort, no ho semblaves tant. Ara endavant, truc per correntès. Ginzu, mira per on vas, ai, no. Noi, que vols matar-lo o què? No té ben poc.
mare que és aquí! Baixi, senyor. Ah, per fi he arribat sencer, gràcies. Ets un noi molt amable. Hola, ja sóc aquí. Hola, Ginzu, com estàs? Voleu saber una cosa? Acabo d'ajudar un vell molt simpàtic. Molt ben fet, ets un noi molt bo. Et felicito, Ginzu. Però jo he passat una miqueta de por. M'has fet suar molt, Ginzu. Què? No he dit res. Ho has fet molt bé, Ginzu. De debò, ets un noi meravellós. De poc. Nyi,